en la fira de Verdú. Belleza tradicional. Sobre l'origen dels gitanos s'han dit moltes coses. Exactament d'on provenen? Al 1425 es dona la benvinguda a Catalunya amb un salconduit signat pel rei Alfons d'Aragó a la ciutat de Saragossa, en català, por supuesto. O sigui, la tradició aquesta es manté de fa moltíssims anys, no? La relació, la germanor que hi havia entre paios i gitanos, d'aquí de Lleida, i encara hi ha fills de gent d'aquella època que encara disfruten dels garrotins de la Lleida carrinclona. O sigui, els gitanos fan una gran aportació a la creació del flamenc, però ja existia un caldo de cultivo anterior que té a veure amb les cultures hispàniques i amb el folklore de totes les cultures que han conviscut a la península ibèrica. L'oncle Àngel era un cosí segon, segons diuen els gitanos de Lleida, de l'avi del Peret. Era un dels patriarques importants de Lleida ja abans de la Guerra Civil del 36 i després, però en algun moment va començar a escriure el repertori que ell cantava quan es podia cantar en català. No em considero rei. Soc el creador d'aquest gènere de música que es diu rumba catalana. Al garrotín de la vera del San Juan. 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 Si el Petín es alcalde y el Parrano concejal, en l'Ajuntament de Lleida mai n'hi hauria un ral. El garrotín de